Som a la Festa de la Terra amb Annelies Brockman, investigadora experta en aigua, governança i canvi climàtic del Centre de Recerca en Ecologia i Aplicacions Forestals. Annelies, m'agradaria preguntar-te quins creus que són els reptes per abordar aquesta sequera i quines fal·làcies hem de deixar enrere. Doncs en aquesta sequera, per el que interessa al sector agrícola, veiem que s'aposta tot a la modernització de reg per a fer front a la incertesa de la pluja degut al canvi climàtic. Per una banda, hem de diversificar les respostes per al sector. La modernització de per si no és el que farà menys vulnerable la nostra agricultura. Utilitzar tot el coneixement pagès, científic i social que tenim, això sí que ens donarà peu a inventar-nos noves mesures i a posar a fruit totes les oportunitats que tenim. I com ho hem de fer? Ho hem de fer ampliant el debat, complicar-nos la vida una mica més, avorrir la simplificació de les respostes i omplir espais on podem parlar conjuntament, perquè el medi no és un competidor per l'agricultura, sinó una aliada. Sense un hàbitat sa, tampoc podem fer una agricultura bona. Hem de superar aquesta falsa dicotomia, posar-nos mans a l'obra per desenvolupar mesures d'adaptació al canvi climàtic que siguin exitoses i que empoderen el territori.